No estic a la Seu d'Urgell. I'm not in Velenya, in Slovenia. No sóc a Santa Coloma. No estic a Vilassar de Mar. No estic al Guinardó. No estic asseguda a Calafell. No estic a Rubí. No estic a Barcelona, al barri de Gràcia. L'11 de setembre de 2012, el poble de Catalunya va sortir al carrer per manifestar-se en contra de la crisi, en contra de les retallades, en contra de l'atur i en contra de la malversació de fons. I, sobretot, va sortir per proclamar la independència de Catalunya com a poble. N'estem farts de que se'ns prengui pel pito del sereno. N'estem farts de que ens robin els diners. El poble català n'està fart de tot això. Nosaltres, des de Brisbane, Queensland, Austràlia, estem defensant la idea de la independència directa. Vull una Catalunya independent perquè les noves generacions visquin en un país lliure i perquè li devem a la gent que s'ha quedat en el camí. Doncs perquè tinguem escoles i universitat de qualitat i que la gent pugui estudiar el que vol, no el que li imposin de fora. Perquè som una nació. Perquè, per exemple, quan sento cantar els segadors se'm posa la pell de gallina. Per no pagar peatges. Per un sentiment de llengua, de pàtria i de país. Perquè li pertoca, perquè se la mereix, perquè fa molts anys que l'hauria de tenir. Perquè podem escollir el nostre futur. Perquè, tot i que no resoldrà tots els problemes que tenim els catalans avui dia, tindrem com a mínim una major capacitat de decisió de les nostres pròpies coses que volem fer o com ens sentim. Sí. Vull una Catalunya independent perquè crec que culturalment som diferents, però no vol dir ni millor ni pitjor, simplement diferents, tot i que sempre ens han volgut posar en controvèrsia. Jo soc xarnega, per així dir-ho, pares andalusos i per una altra banda catalans, i crec que quan hi ha una cultura diferent s'ha de respectar i deixar fluir. Perquè som molt diferents a la resta d'Espanya, tenim una cultura, una llengua, una manera de ser, de veure i de fer les coses molt diferents, i no estic d'acord amb la manera com funciona Espanya i penso que independentment seríem un país molt millor i podríem créixer i ser molt més forts i molt millor. I do support Catalonia to get independent because I'm Slovenian, and in 1991 we've been in a similar situation. Luckily we got our independence, and another reason is every culture and every nationality is like a treasure, so we should keep it alive. You cannot force people to be something that they are not. You should let them be what they are. Can you show me your hand? My support. Hola, mi nombre es Oscar, soy de Chile y bueno, como ex colonia española, Chile ha conservado su cultura. En cuanto a la economía, es uno de los países más estables de Sudamérica, teniendo buena relación con diferentes países, entre ellos Australia. Y creo que yo solidarizo con el pueblo de Cataluña que tengan su independencia. Gracias a eso creo que van a progresar mucho y bueno, visca Catalunya. Estem molt lluny de casa, estem a 16.948 quilòmetres de Brisbane a Barcelona, però com a catalans i ciutadans de ple dret democràtic de Catalunya us demanem, per favor, sisplau, per la independència del nostre país, per anar directes, per no arribar al 2020, sisplau, vota Solidaritat Catalana per la independència. Gràcies. Visca el vi, visca la mare que ens va parir!